El sí guanyaria per primera vegada en un referèndum sobre la independència de Catalunya, segons una enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió, el CEO. Per primera vegada, més de la meitat dels catalans votarien a favor de la independència de Catalunya en un referèndum. Així ho recull l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, que també evidencia que la desconfiança cap a la política i els partits continua creixent. Si demà es fes un referèndum per decidir la independència de Catalunya, guanyaria el sí. Per primera vegada en l'enquesta que fa regularment el Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, hi ha una majoria de catalans que hi estaria a favor, el 51,1%. La resta es divideix a parts iguals entre els que votarien en contra i els que s'abstindrien. Fa temps que les enquestes constaten una tendència a l'alça dels que estan a favor de separar-se d'Espanya, però en els últims 4 mesos és quan han augmentat més. L'interès del CEO de fer aquestes preguntes sistemàticament és anar acumulant una sèrie històrica i a partir d'aquí anar veient què és el que hi ha més d'estructural, de gent peti qui peti optaria per aquesta opció i la gent que és més o menys